Nou incendi en un autobús de Montbus Hispano-Igualadina aquest divendres 16 de juny al matí. Ha estat a les 7 i 10 del matí quan els bombers de la Generalitat han rebut l'avís d'un incendi en una roda del vehicle. Al cap de 15 minuts ja l'havien pogut apagar sense que s'extengués a la resta de l'autocar. Segons han explicat els bombers a Canal Taronja Noia, finalment s'ha cremat la roda i els frens d'aquesta, sense causar danys a la carrosseria. Tot i així, s'ha desallotjat l'autobús, al qual hi viatjaven 15 persones, i la companyia Montbus ha enviat un altre vehicle per poder seguir el trajecte. L'autobús incendiat havia sortit d'Igualada i anava direcció Barcelona. Els fets han passat dins el municipi d'Esparreguera, a la rotonda del polígon de Can Roca. Aquest és el sisè incendi que es produeix els darrers 5 anys en autobusos de la Hispano. Els dos més greus van ser el 2012, quan es va calcinar un autobús en plena autovia A2, i l'autobús que també va cremar completament fa 3 setmanes dins el Bruc. En tots dos casos, els passatgers van poder salvar-se tot abandonant el vehicle abans que quedés cremat. Després d'aquest nou incendi, la Joventut d'Esquerra Republicana han emès un comunicat de premsa on demanen a l'Ajuntament d'Igualada que presenti de manera immediata la querella criminal que va anunciar contra Montbus Hispano-Igualadina. Asseguren que si el govern de la ciutat no ho fa, ho faran les mateixes Joventuts d'Esquerra. També consideren que cal el rescat immediat de la concessió i demanen que l'alcalde d'Igualada, Marc Castells, es reuneixi d'urgència amb el conseller de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat, Josep Rull, per solucionar el problema, ja que asseguren que Montbus és un perill per la seguretat dels viatgers.